euros. Los constantes de la República Valenciana, por culpa de la política educativa estatal y autonómica, a la única pretensión de desmantellarla y privatizarla, i la futura aplicació de la nova llei d'educació, la LOMCE, es mou a començar de nou el curs defensant l'escola pública com a garantia d'igualtat d'oportunitats. Per això es convida a participar en la campanya que estem promovent per la plataforma de l'escola pública. Mitjançant la consulta ciutadana, i així tenim una taula sobre les retallades en educació, el decret de beques i la LOMCE, que segons els parers de la majoria de la comunitat educativa està danyant l'educació pública. A més, en aquesta reforma educativa es pretén tornar a un sistema basat en la selecció de l'alumnat perquè el progrés en els estudis estiga condicionat en caràcter general als nivells socials i a les possibilitats econòmiques de les famílies. D'aquesta manera s'expulsa del sistema tota aquella persona que no s'encamina en un perfil precisat per qüestions ideològiques. Fem una crida, doncs, a tota la ciutadania a participar-hi.